La Fundació Espejo i la Xarxa Comercial han lliurat els premis del 8è concurs de poesia i dibuix de Sant Jordi. En aquesta edició han participat 870 nens i nenes de la ciutat. Aquesta és la 8a edició. Des de fa 6 anys la Fundació Espejo i la Xarxa Comercial col·laboren amb aquest premi de poesia i dibuix de Sant Jordi i la xarxa està encantada en poder col·laborar amb aquesta iniciativa cultural tan bonica i que fa que els nois promocionin la llengua i la nostra cultura del nostre país. Unos 870 niños han participado este año, un poquito menos que la anterior, pero bueno, lo mismo que he dicho en anteriores ocasiones, estos son cosechas. Hay años buenos, años regulares, años excelentes. Els petits artistes han aconseguit des de vals de compra en els establiments de l'associació comercial fins a lots de llibres. El premi gros de la tarda, però, ha estat per la Manoli Peinado, guanyadora del creuer que Xarxa sortejava entre qui es fes la seva targeta client durant la fira.